L'itinerari va començar al Parc Pompeu Fabra a les 10 del matí i gairebé 400 participants van haver de passar 7 proves en diferents punts de Cardedeu, com la plaça Doctor Julià, la Creu de la Serreta o fins i tot el passeig Font dels Oms. L'activitat va ser organitzada per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila i a l'arribar els participants van rebre una medalla, una bossa de patates i aigua. També va haver-hi un sorteig de premis gastronòmics i de material esportiu. Estem molt contents, és un any doncs, una mica especial i pensàvem que no hi hauria la gent que hi ha. O sigui, ens han fallat poder unes 40 persones en comparació amb l'any passat, o sigui que estem molt contents. Avui ens hem passat molt bé i ens ha tocat una coca. A mi la prova que més m'ha agradat ha sigut la del Parc dels Oms. Ha sigut molt divertit. La prova que més m'ha agradat ha sigut la del bàsquet.